Jo crec que per entendre els factors escolars i de sistema educatiu que ajuden a entendre l'abandonament escolar o l'expulsió del sistema, s'han d'identificar com a mínim 3 grans elements que interaccionen entre ells. El primer seria l'acumulació de dificultats d'aprenentatge i de formes de desvinculació escolar que presenten molts joves i que, si bé s'expressen majoritàriament durant l'ESO, en moltes ocasions es forgen ja durant l'educació primària. De la nostra recerca es desprèn que molts joves presenten una manca de sentit envers l'escola i és una manca de sentit que s'expressa en lo cognitiu, en lo conductual i en lo emocional. Joves que no aprenen, joves que senten que no pertanyen al món escolar i joves que, a conseqüència, no poden o no volen complir la norma escolar i, per tant, des d'aquí se van desvinculant i van sent progressivament expulsats d'aquest sistema. En segon lloc, i de forma directament relacionada, crec que cal parlar de quin és el model curricular, pedagògic i d'avaluació del nostre sistema educatiu, específicament durant l'ESO, i crec que és especialment important parlar, entendre, analitzar de quina manera es conceptualitzen i s'aborden les dificultats d'aprenentatge durant l'ESO i durant la primària. De quina manera s'entén què és la capacitat, l'habilitat dels alumnes, perquè crec que és una qüestió que tot sovint està massa naturalitzada i una mica aïllada dels contextos, no només socials, sinó també escolars, que generen aquestes possibilitats d'aprenentatge. En parlar d'aquesta qüestió és evident que cal tenir en compte recursos, ràtios, condicions per a l'exercici de la professió docent, però crec que també és important parlar de quin és el model educatiu de les nostres escoles, un model que crec que encara és massa uniforme en la forma d'entendre quines són les formes vàlides d'expressió del coneixement. I crec que aquí hi ha un element fonamental a tenir en compte. I en tercer lloc, si parlem d'elements d'expulsió del sistema, crec que és necessari parlar de la pròpia estructura que té aquest sistema i en particular de com s'estructura l'ESO i la postobligatòria, perquè sabem que en aquestes transicions és on es fa visible aquest abandonament escolar. Per tant, crec que és important tenir en compte que tots i totes sabem que el batxillerat continua sent la via que té més prestigi envers els cicles formatius de grau mitjà, però crec que és important remarcar que aquest prestigi no es genera en el no-res, no es genera en l'abstracte, no només té a veure amb imaginaris socials, té a veure també en condicions concretes. I crec que el nostre sistema educatiu genera condicions d'accés, de provisió i de sortida diferents i desiguals pels alumnes que fan batxillerat i els alumnes que fan grau mitjà. Per sintetitzar, d'una banda, aquestes dificultats d'aprenentatge basades en una manca de sentit dels joves, d'altra, la forma com les escoles i els instituts entenen i aborden què significa aquesta dificultat d'aprenentatge i, finalment, una estructura del sistema que encara no dona les mateixes oportunitats a tothom per tenir trajectòries exitoses i llargues.